les coses que es perden. Els collons de GPS tenen tot el planeta pomat. Només faria falta que li demanis a un estri d'aquests i et portarien a la destinació de la manera més ràpida. I barata. I barata. I eficient. Sí, i eficient. I pots triar si sense peatges, també, o veure si hi ha retencions a temps real. Sí, però què se n'ha fet de demanar l'adreça a algú del lloc? Que t'ho expliqui, memoritzar-ho, hosti, donar les gràcies, una complicitat, ser amables. Bueno, amables. A vegades t'indicàvem malament expressament per fer la gracieta. Sí que ho fèiem nosaltres, això, eh? Nosaltres enviàvem els turistes cap a dins el pantano. Hosti, que cardaven uns crits. Això no fa cap gràcia. Dins el pantano. Déu vos guard! Perdoni, per anar cap al pi de les 3,14 branques? Sí. Saps Can Feliueta? No sé Can Feliueta, no. Hi ha una parca a la retro, el petit de Cantinyes, allà on la Guàrdia Civil va volcar per divendres sant. És que no conec els referents, per això demano, perquè no sóc d'aquí. Oita, agafes el primer trencant, sí. Baixa pel corriol on hi ha el pas canadenc, veuràs que la carretera fa com una cinta de Moebius i allà trobaràs una fornícula. Si et passes de llarg, no hi ha pèrdua. No sé si tinc molt clar que és una fornícula. Vull dir, però això... Aviam, no tens GPS, tu? Vols que activi el hotspot i et passo el senyal wifi? No, ja està. Ja ho tenim tots. Tot memoritzat. Va, som-hi, vinga. Cago en tot. Encara som a temps, si vols, de fer marxa enrere i tornem al poble, va. A veure, sembla que estiguem perduts, sí, però amb aquestes condicions estem presents en l'aquí i l'ara, saps? Estem tots els sentits alerta, l'estrès positiu, la resiliència, el fum, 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 fum. Cridem el camp, això fotrà un pep. Aquest perdre's no te'l proporciona als satèl·lits. Aquest descobrir el territori, com s'ha fet sempre, endinsar-te en el paisatge, seguir el corriol del teixó, una mica de gana. Tinguem present que camí llarg passa curta, que el més important és sempre el camí i mai el destí. Però el destí no era el pi aquell. Ai, mira, i ara a sobre no hi ha cobertura. Prova el 112, que a vegades l'agaven.